la setmana, la classificació ha quedat una miqueta més clara per vosaltres, amb dues victòries diferents en València, no sé si això ha influït una miqueta, esteu exactament igual que ha començat. No, nosaltres sí, m'entrenant igual que abans, igual que des del primer dia. I, bueno, és que bàsicament hem fet el mateix, no? I pensant que encara queden 7 partits i que ara toca Lleida, que és un rival doncs molt guerrillero, per dir-ho d'alguna manera, i que, bueno, que intentarem que no passi el que va passar la primera volta, no? Que també veníem de guanyar al València i vam sortir, diguéssim, adormits i en no res ja anàvem 15 a baix, no? Per tant, pues, hem d'estar alerta. No pas que l'equip està igual, potser amb una mica més de confiança o tampoc? Bueno, potser sigui una mica més de confiança, però no confiança d'acomodació, sinó que de confiança de que bueno, ens ho creiem més i bueno, aquesta setmana estem treballant bé, jo crec, per tal d'evitar això que et deia, no? De no sortir com en els, bueno, en alguns, en els darrers partits, de no estar ficats al 100%. Com canvia la pel·lícula respecte de l'any passat, aquestes alçades de temporada? Us veieu més... Bueno, el que comentes tu de la confiança, us veieu més confiats que aquest any no es pot escapar? Bueno, també tenim un avantatge més clar que l'any passat, però nosaltres ara mateix pensem en això, no? que queden 7 partits i s'han de guanyar. Bueno, també els havíem de guanyar i quasi ho aconseguim, però aquest any ho aconseguirem i quan abans millor. No? Tu creus que guanyen els 4 de partits a casa ja, i això ja estarà fet? Pues, no t'ho sabria dir perquè tampoc depèn... no dependria de nosaltres si guanyéssim els 4 partits, per tant, nosaltres anem a fer la nostra feina i bueno, guanyar els 4 de casa i els 3 de fora si podem, i llavors ja sí que estarà fet. De moment queden 7 partits i això encara no ha acabat. Suposo també que cada vegada veure-ho més a prop, això no sé si provoca més tensió o no. Bueno, potser l'any passat sí que ens va passar alguna cosa així. Aquest any jo crec que tots els jugadors tenim prou experiència i bueno, jo crec que no té per què afectar, no? Sí que és veritat que cada quan us veiem més a prop, pues, com ho diria, tu vas creient més i això, almenys a mi, el que em fa és més ganes de treballar i perquè no repeteixi el de l'any passat. Sí?